La dona que em va fer la ruta per aquí, per tots els apartaments, i que em va explicar com anava el tema de les mesures, em va dir, diu, aquí paper, aquí cartró, aquí no sé què, diu, però vaja, no et preocupis gaire, diu, perquè ho pots fotre tot en un. I dic, però no posa que es separin les coses. I diu, sí, bueno, diu, però això és Amèrica, diu, ja sé que vens d'Europa, però això és Amèrica, diu, aquí no reciclem tant. Dic, però aviam, dic, però si hi ha un contenidor per paper i cartó, només hi ha d'anar paper i cartó. I va dir, bueno, sí, però veuràs que la gent hi tira de tot. Dic, vale. Hòstia, quin sol que carda avui, joder. Bueno, benvinguts a un segon vídeo del canal Filbar in the USA. Fot un sol ara mateix que espanta, deuen fer uns 35 graus segurs. Benvinguts a Castlewood Apartments, casa meva. He pensat que seria una bona idea per un segon vídeo ensenyar-vos on visc, així que en aquest segon vídeo coneixereu casa meva, aquí. Com veieu, l'entrada és maca, La font, el cartell... És maco, perquè quan m'haig de treballar, després de pujar aquesta pujadeta, que Déu-n'hi-do, és com... no sé si s'aprecia gaire, és més o menys com la pujada que hi ha del Tagamanent de la Garriga. Per qui no ho sàpiga, és una pujada que els genolls et toquen el nas. I bé, com veieu, aquí tenim la font, molt maca, i anem cap a l'entrada. L'entrada, com veieu, ben enjardinada. Aquí tens un banc per si t'has d'esperar algun amic o alguna cosa. Un jardí espectacular. No mireu, sisplau, que vaig a ficar el codi. Els arbres espectaculars, enormes. Crec que hi ha alguna sequoia per aquí que són d'aquests tan alts. Palmeres... Bueno, com veieu, visc molt malament. És car de collons, això sí, el lloguer aquí és car de collons. La majoria de gent viu així, en coses així, que seria com uns apart-hotels, una cosa diferent, que és que tu pagues cada mes religiosament el lloguer i tens beneficis que són conjunts. En aquest cas tenim piscina, jacuzzi i gimnàs, en d'altres només tenen piscina, en d'altres, bueno, tot és així, més o menys el preu és el mateix. I la gent aquí acostuma a viure així, com en apartaments així, amb recepció i com si fos un apart-hotel una mica, no? La 17, la nostra plaça de pàrquing, espero que algun dia tinguem algun cotxe per aparcar, de moment no, tot i que els cotxes aquí són més barats. Però visquent a 5 minuts de la feina, doncs tampoc és ultra necessari de moment. I per aquí, com veieu, és per on cau tot el que ve de dalt, per aquí és per on cau, i va petar en aquest contenidor gran, i després aquí, quan tens cartró o paper o qualsevol altra cosa, la baixes i la recicles aquí. Bé, i ara ja som a dintre de l'edifici, anem cap a casa meva, com veieu, és tot així com si fos un hotel. Una curiositat, aquí quan compres a Amazon o per internet, no truquen a la porta i has de firmar, no, és que ni truquen. Et deixen el paquet directament a la porta i és super segur, ningú roba. Jo he comprat coses que s'han passat tot el dia aquí a la porta i ningú et roba res. I quan vaig anar a San Francisco, a la ciutat veus el mateix. Deixen el paquet a la porta i ningú toca res, hi ha molta més seguretat en aquest aspecte. I arribem al 219. Una altra curiositat dels Estats Units són les portes. Com que jo he sortit un rato i tal, no he tancat amb clau, tot i que sempre tanquem amb clau, llavors va així. Mai et pots quedar tancat fora de casa, diguéssim, parlant amb una veïna, perquè està la porta sempre oberta. Si vols tancar la porta, has de tancar amb clau. I entrem a dintre el meu piset. Aquí teniu la cuina, purament americana, amb vistes cap al jardí i totalment obert al menjador, oli d'oliva que no falti. I després una curiositat d'aquí, bueno, disculpeu la merda, una curiositat d'aquí dels Estats Units és la trituradora aquesta que hi ha aquí. La veritat és que fa una mica de grima, de por, però vaja, que pots tirar coses per allà i apretes la trituradora i adeu-siau. El menjador, amb una petita tele que vam anar a comprar,
i una cosa que no pot faltar, que és la PlayStation. Jo, a casa meva, això no és gens americà, diguéssim, això és algo que hi ha a tot arreu, però a casa no tenim mosquitera. I què vaig fer jo un dels primers dies? Doncs vam anar a comprar amb el company de pis, amb l'Albert, aquest sofà, i quan vaig arribar jo primer i tal, i vaig voler sortir a la terrassa a veure si l'Albert havia arribat, jo vaig sortir tot decidit, així, tal que així, buah! Vaig arrencar la mosquitera va caure totalment, o sigui, és que hi va haver un segon que vaig dir què collons acaba de passar. La mosquitera pel terra, jo pel terra, o sigui, no ho reproduiré perquè no me la vaig carregar la primera vegada, la segona segur que me la carrego perquè li vaig fotre tal viatge a la mosquitera que no sé com encara aguanta. I ara anem a seguir una mica per aquí. Aquí res, un armari per guardar-hi roba i de més. La pica del lavabo, amb una cosa que em va regalar la Berta, que són les coordinades de la casa de la Garriga, i això que m'ho va regalar la Sílvia, un dofinet. I aquí tenim el gimnàs, i després la dutxa. Una curiositat, tinc vistes a Barcelona des del lavabo, que la veritat, això se suposava que era un pòster enorme, molt gran, de molt bona qualitat i amb millor vista, i l'anava a col·locar de peu del llit. Però, quan el vaig rebre, tenia aquesta mida de merda, o sigui, a la foto que ho venien es veia tot un sofà espectacular i ocupava tot el que era la paret del sofà, no? I quan m'arriba era aquestes mides de merda, que dius, quina merda de sofà era aquest, i amb una qualitat d'imatge, no sé si s'aprecia, horrorosa. Total, que per la mandra de no tornar-lo vaig dir, mira, saps què, el col·locaré aquí i bueno. Aquí ja tenim pròpiament el meu quarto, que encara falten coses, encara falta decorar-lo, però de moment, ja veieu, m'he comprat el llit més gran que hi ha als Estats Units, que és un king size, que és més gran que un llit de matrimoni. Vistes espectaculars a l'arbre. I res, que aquí és on visc, ja heu vist casa meva. Un últim comentari, visc amb jacuzzi, piscina i gimnàs, i és graciós perquè he visitat 8 o 9 vegades el jacuzzi, la piscina, i deixeu-me comptar un segon, bueno, de moment 0 al gimnàs. Em fa certa ràbia que cada vegada que gravo un vídeo i em queda prou bé és en vertical i recordo l'Arnau dient-me, sobretot, que tots els vídeos siguin en horitzontal. I fins aquí el vídeo ensenyant-vos casa meva. Espero que us hagi agradat molt i us hagi trencat la curiositat de saber on visc. A partir d'aquí anirem fent altres vídeos, per exemple comprant a botigues d'aquí dels Estats Units, o en blocs de restaurants, en blocs de bars, etc. Ensenyant-vos el menjar que mengen aquí, ensenyant-vos com viuen, ensenyant-vos també la zona, Walnut Creek, el poble on estic ara mateix, el poble on visc, la bahia de San Francisco, etc. I res, he pensat que seria una bona manera d'acabar aquest vídeo aquí, tranquil·lament, relaxat, amb aigua supercalenta, fent un banyito, mentre vosaltres a saber on esteu, no? No vol dir que visqui també, la resta de dies de la setmana treballo ahir bastant perquè aquí hi ha molt moviment de feina. Però res, sota l'ombra de les palmeres, esperant que surtin les estrelles. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i que us agradin els següents. Recordeu fer follow, recordeu seguir-me per seguir veient nous vídeos, i amb aquestes vistes ens despedim. Jordi Filbà Indo USA, Walnut Creek, Califòrnia. I aquestes són les vistes que tinc. Ciao.